Ha seleccionat com a guanyador del premi la següent obra: Mirada ausente, de Roger Oncoy, del Perú. És hora, més que mai, de fer bandera d'aquest castellonerisme i de reivindicar la nostra cultura en majúscules, perquè som una terra d'emocions i d'il·lusions, amb 135 museus, un en cada poble que es renoven cada dia i milers d'històries que compartir amb les generacions venideres. Tornem-li a la història part del valor que ens ha donat, perquè sols així podrem garantir un futur basat en l'enteniment entre veïns, en el respecte entre pobles i en l'estima per aquesta província que tants ens ha donat.